L'objectiu és guanyar. Al final, el primer objectiu és guanyar el primer partit i depèn del que passi doncs mirarem el segon, però l'objectiu és guanyar cada partit, igual que vam fer a l'europeu. L'objectiu és el mateix, arribar el més lluny possible i no ens fiquem barreres. Bé, la veritat és que la relació amb els jugadors és molt bona. Al final és una relació, no és com un equip normal federat que vas cada setmana, sinó al final és una activitat que és puntual, vens a vegades i el grup la veritat que és molt maco, ja tenen moltes ganes de jugar, és una cosa diferent a el que fan sempre. Bueno, jo primer vaig ser porter a l'equip universitari, després el míster ho va deixar i l'Àlex m'ho va oferir, no vaig dubtar en cap moment, ho vaig agafar amb el meu company Josep Maria Roma i a partir d'aquí vam començar a guanyar campionats i a classificar-nos per on estem ara.